12 causes, 12 obres de la falla General Llorenç Dr. Marco Meneciano. El passat diumenge es celebrarà en el carrer on es troba el casal d'aquesta comissió una festivitat, una festa voluntariada per a l'associació AISEC. L'Associació de Generals i aquesta comissió tan amiga de béns de festa volgueren recordar-se una vegada més de la gent que més ho necessita i sé que estan treballant molt durant aquestes falles 2011 per aconseguir, sobretot, arribar a la gent, a que siguem solidaris i a que ens recordem dels més necessitats. Per això, la nostra fallera major de València, el concejal de Festes i Cultura Popular, don Félix Crespo Llin, s'acostaren per a poder viure amb aquesta falla tan germana un acte i una festivitat tan important com aquesta. Un acte i una festivitat on els més xicotets també estagueren presents per a poder disfrutar, perquè estem parlant que el futur de la festa també està en el món de les falles. Per això, cada any, el mes de setembre, també comença en el Festival Infantil, la 7ª edició que celebra la Junta Central Fallera. Sobretot els jardins de Viver se van emplenar dels més menuts, el futur de la festa, per disfrutar de moltes atraccions. Miren. Els majors celebren l'exercici faller amb la tradicional gala fallera, però els més menuts ho fan d'una forma molt més divertida. El passat dissabte, més de 5.000 fallerets gaudiren d'una de les festes més esperades de tot l'any. Els més menuts del món de les falles passaren tota la vesprada en els jardins de Vivers jugant amb els seus amics. Per 7è any consecutiu, la delegació d'infantils de Junta Central Fallera va treballar de valent per a que este acte multitudinari fora un èxit y la veritat es que ho van aconseguir. Vamos a más, este año hay 5.000 acreditaciones repartidas. No sé los niños que hay porque aparte de esos 5.000 han venido muchísimos más. Y bueno, como veis, el Viveros está lleno, no cabe más gente. I entre tots els fallers infantils també hi havia lloc per als xiquets valencians que volien conèixer les falles. Si viene un niño, aunque no sea fallero, y no le vas a decir no entres y no participes, entra todo el que viene. Els jocs començaren prop de les 5 de la vesprada fins a les 9 de la nit. Durant aquestes 4 hores, els xiquets provaren les més de 40 atraccions fins trobar la que més els agradava. Pintarnos la cara. Jugar a los videojuegos. Hacernos un venido de princesas. A mí sobre todo lo que más me gustó son los castillos hinchables, son súper chulos. Els més creatius també tenien el seu espai. Mentre alguns es dedicaven a fer les manualitats més originals, altres demostraven que la música també és festa. Però el que més ens va cridar l'atenció és que el festival infantil s'ha convertit en una desfilada de samarretes. Trobarem les més falleres en versió de xiquet i de xiqueta. Les més originals i, com no, les que portaven l'escut de la comissió. Una camiseta muy especial. Bueno, pues claro que sí, no, porque nos las hemos hecho toda mi corte y yo para ir a Disney y hoy la hemos aprovechado para venir aquí. Ariadna Galán i la seva cor d'honor no volgueren faltar a la cita. Mireu que bé se'l van passar. Muy bien, súper bien, ¿no? Con todos los niños falleros y con toda mi corte que nos estamos montando a todo. Però pareu atenció perquè encara que és una festa per a xiquets, els pares també participen. Muy bien, como todos los años, está genial, más para los nanos, genial.
¿Y qué pensarán ellos de este día infantil? Pues desde luego muy bien, ha venido mucha gente, ha hecho mucha calor, pero bueno, a la sombrita ya después se ha estado pasando mejor con los enanos estos, muy bien. El festival es transforma en un punt de trobada después de les vacances d'estiu. Es preludio ya para luego las fiestas que vienen, se vuelven a ver después del verano y la verdad es que están encantados, están muy nerviosos y se lo están pasando fenomenal. Aconseguir fer una festa divertida per a un públic tan exigent és molt difícil, però l'edició del 2010 ja és tot un èxit. El año que viene repetiremos nosotros, los niños, los papás, todos. El futur de les falles ja ha començat.